Freesound va néixer en un moment on nosaltres com a grup de recerca i en general a l'àmbit de la tecnologia musical necessitava de quantitats de sons, quantitats de música per fer recerca. O sigui, era l'inici de l'aprenentatge automàtic, diguem-ne, del que ara anomenem intel·ligència artificial, que requereix de treballar amb grans quantitats de son. I en l'àmbit musical els drets d'autor són molt forts i per tant hi ha hagut des de fa molts anys una legislació que realment dificulta o prohibeix d'alguna manera l'ús de sons amb drets d'autor i per tant en l'àmbit acadèmic, en l'àmbit de la recerca, això és un problema. L'inici de Freesound es va portar a terme gràcies a que hi va haver-hi un canvi d'una sèrie de propostes de reglamentació del copyright, dels drets d'autor, que permetien als propietaris, als creadors, compartir els seus continguts i decidir quins drets volien cedir. I no hi havia res en l'àmbit del so i de la música i, per tant, Freesound va cobrir una necessitat molt important per donar suport als creadors i als investigadors que volien utilitzar continguts i que poguessin compartir aquests continguts i les obres i no tenir problemes legals. Nosaltres veníem i estem molt lligats al que s'anomena ciència oberta, programari obert, dades obertes, que han de permetre a un àmbit d'investigació com el nostre poder construir sobre el que s'ha fet anteriorment. El factor desencadenant de l'inici de Freesound va ser perquè vàrem organitzar un congrés, que en aquells moments era el congrés més rellevant de l'àmbit de la tecnologia musical a nivell internacional, el vam fer aquí a la Pompeu, que és un congrés en el que hi participen investigadors, però també creadors de música electrònica experimentals, i vam veure una oportunitat, donat que en aquell moment s'estava iniciant el concepte d'aquestes llicències obertes, doncs de fer una proposta constructiva per la comunitat de dir, mireu, podem fer això, aquest és un projecte en el que tothom pot participar, tothom es pot beneficiar i, per tant, tant investigadors com creadors podem desenvolupar conjuntament una plataforma amb la que podem treballar, amb la que podem investigar i amb la que podem crear. I llavors van sorgir molts projectes de que la gent enregistrava la seva realitat quotidiana. Hi havia molts sons de la natura, molta gent que enregistrava la natura, però molta gent que enregistrava sons del seu context. I, curiosament, on va tenir més èxit va ser fora d'Espanya. O sigui, de seguida es va internacionalitzar. El congrés aquest també era un congrés internacional i realment, i que també és significatiu de com funciona el nostre país, aquesta idea de tenir la voluntat de contribuir lliurement a una iniciativa col·laborativa no està molt clara aquí. En canvi, a països com Estats Units o inclús Japó o altres països europeus hi ha més tradició d'aquesta idea perquè necessitaven la gent i necessitaven gent que també es comprometessin i gent que moderés els sons. O sigui, això, a part de la part tecnològica que hem desenvolupat nosaltres, és realment una iniciativa col·laborativa de molta gent que va creure en el projecte i s'hi va implicar d'una manera més enllà que posar un so de tant en tant, no? I per tant crec que és una mostra d'èxit de com la universitat es pot vincular amb iniciatives, amb la societat, amb el sector productiu i realment donar resposta a necessitats que van més enllà de donar classes i la docència que normalment fem.